L'alcaldes proposarà a la comissió local del nomenclàtor que la nova plaça del municipi, situada al costat de l'església, es digui plaça d'1 d'octubre. Així s'ha aprovat en el ple d'aquest dijous al vespre. L'acord ha arribat després d'un intens debat arran d'una moció presentada pels regidors del PDeCAT. La proposta del grup de Francesc Coral, però, era la de substituir el nom de l'actual plaça de l'Àngel per plaça d'1 d'octubre i fer-ho també efectiu abans de la celebració del primer aniversari. Amb el canvi de nom es vol fer un homenatge a presos polítics, exiliats, gent que van a votar el referèndum, les víctimes de l'actuació policial i a tot el poble de Catalunya, segons diu el text de la moció. El PDeCAT ha escollit la plaça de l'Àngel, o Canaletes com es coneix popularment, per ser un punt neuràlgic del municipi i perquè, segons Coral, s'ha convertit en l'epicentre del poble per demanar llibertat, democràcia i república. Cada dijous s'hi fa una concentració convocada per l'ANC. Esquerra ha exposat que tot i estar d'acord amb el fons de la moció, no ho estan amb l'ubicació de la plaça. Segons l'alcalde Jordi Soler, la plaça de l'Àngel té un nom històric molt arrelat a la població i per evitar ambigüitats han esmenat la moció proposant un nou espai a tocar de l'església. La portaveu de Som Caldes, Sandra Redondo, ha proposat retirar la moció i votar-ne una de consensuada per, segons ella, evitar partidismes. La moció del PDeCAT apostant per la plaça de l'Àngel ha estat rebutjada amb els vots en contra d'Esquerra, PSC i PP. Finalment, l'esmena d'Esquerra ha prosperat i ha obtingut els vots del govern i de Som Caldes, les abstencions de PDeCAT i Units per Caldes i els vots en contra de PSC i PP. El text preveu que es col·loqui una placa commemorativa que recordi tant l'exercici democràtic com l'actuació de la policia a 56 poblacions catalanes.